Malgrat trobar-se en alerta màxima, la Ribera ha sigut una de les comarques que es va deslliurar ahir de les conseqüències de la Dana en registrar-se precipitacions de menor intensitat. No obstant això, el riu Xúquer es va desbordar en la vesprada d'ahir en una zona d'Alberic on conflueix amb l'Albaida. Això es deu a la gran quantitat d'aigua que porten els afluents del Xúquer a causa de les pluges registrades en la zona més alta de la vall d'Albaida. Per altra banda, les pluges torrencials que estan descarregant en la meitat sud de la Comunitat Valenciana com a conseqüència de la Dana ha obligat a tallar la circulació de tots els trens amb origen i destinació València i Alacant de la línia Alcoi-Xàtiva-València. Estem patint una Dana que ens està deixant molts litres d'aigua. Ara ja s'espera que aquesta nova tanda de precipitacions vagi desplaçant-se cap al nord. Cap a la nit anirà remetent i a partir de demà podrien donar per finalitzada esta gota freda. Cal recordar que en tota la Comunitat Valenciana s'està aplicant el dispositiu d'emergències. Prudència i precaució és el que es demana.